pràctiques al laboratori és una proposta dirigida sobretot a aquella gent que ja està potser iniciada en fotografia, potser en processos de laboratori, i bé, sota les llums vermelles, veure com canvien les coses, com es comporten els materials, conèixer els seus materials, conèixer els materials que no canvien, els materials que sí que canvien. Va una mica d'això. Mira, la fotografia argèntica és com un és. I si un és racional, farà fotografies dispositives racionals. I si un li dona espai a la no raó o espai al no control i espai al que tingui que passar, això es veurà en la fotografia. L'emoció és un element transversal en tot això. Vull dir, l'emoció està garantida.